fins que l'amor ens separe. Aquesta història va ocórrer al principi del segle XIX. Era tardor al poble de Bétera, un poble al costat de la muntanya. Estava plovent, quan a poqueta nit un carruatge es dirigia pels carrers mullats cap a una casa d'una família rica. A l'interior del carruatge hi havia una família. Es componia d'un noi, els seus pares, el xòfer, Ramonet, que tenia un constipat que li quedava una talla de pèl. «Ximo, fill, espavila't a conquistar Amparo, que hem d'eixir de la ruïna. Cal celebrar una boda», diu el pare Joaquim. Ximo assenteix amb el cap, ja que la idea de casar-se no li feia molta gràcia perquè era una desconeguda. El carruatge va parar a una casa que pareixia un castell terrorífic. La família va baixar del carruatge i va tocar el pernet d'aquella porta gegant. De sobte aparegué darrere de la porta la criada. Els va rebre a un plantaet. Les dues famílies presentaren els fills, Ximo i Amparo. Ximo quedà bocabadat en veure-la i s'enamora a primera vista. Mentre es prenen el plantaet, Ximo veu un piano i es fica a tocar-lo. Sona la música. Amparo queda prendada d'amor. Aleshores apareix un invitat, el retor don Batiste, amb l'objectiu de fer un assaig per a la boda, de conveniència. L'assaig. Amb esta mà jo sostindré els teus anells. La teva copa mai estarà... diu Ximo sense poder recordar els vots. Està confós i nerviós. Don Batiste decideix retardar l'assaig, ja que Ximo està nerviós i no li eixen els vots. Ximo ix corrent tot ofuscat plorant, se'n va al bosc ja de nit fosca. Va practicant els vots anant. Amb esta mà jo sostindré els teus anells. La teva copa mai estarà buida perquè jo seré el teu vi, diu Ximo practicant i posant l'anell a una rameta que eixia del terra. Per fi ho havia aconseguit. De sobte, eixa rameta que sobreeixia era un dit. Comença a moure's i va eixir un cadàver vestida de nòvia. Accidentalment, Ximo va posar l'anell en un dit que sobreeixia d'un cadàver enterrat. «Sí, vull», va dir Consol, el cadàver vestida de nòvia. De sobte, Consol l'agafà de la mà i Ximo va aparèixer al món dels morts. Ella reclamà els seus drets com a promesa que havia fet Ximo. Ella li va contar a Ximo que era una dona jove quan va ser cruelment assassinada el dia de la seva boda. Va ser sepultada precisament amb el seu vestit de nòvia. L'home amb què estava promès la va matar per a quedar-se amb les seues dots. Ximo volia escapar del món dels morts per a casar-se amb la seva amada Ampar. Però Consol, la nòvia cadàver, no el deixava. Tenia que complir la promesa dels vots que li va fer al bosc. Així que Ximo es tenia que quedar fins que un dia va aparèixer al món dels morts Ramonet. El xòfer va morir del constipat que tenia. Ramonet li va contar a Ximo que la seva amada Ampar estava promesa amb un home que ella no volia. I ella volia casar-se amb ella per fer-se amb les seus dots. Era ell l'assassí de Consol. Anava a repetir-se la mateixa història, però Ximo ja no podia fer res, ja que estava atrapat en el món dels morts.